Rússia, ciutat de Moscou, riu Kotlovka. Hi ha molt poca aigua. És ben visible que el fons del riu és pla. Quan l'aigua flueix en un lloc durant molt de temps, es forma un fons pla. L'aigua arrossega marges molt escarpades. Recordeu que la part inferior és plana i horitzontal. La costa és gairebé vertical. Ens submergim en les profunditats del temps. Passem al passat recent. Tot aquest avió és l'antic fons del riu. Allà hi ha un fons modern, i aquest és l'antic fons del riu. Abans, aquí circulava molta aigua. L'aigua s'emportava a la vora escarpada, igual que un riu modern. Però l'alçada d'aquesta antiga costa és molt més gran. Pugem les llargues escales. Tornem enrere en el temps de nou. Al cim trobem una zona plana. Aquí també va fluir aigua. Aigua rentada sobre el fons pla. Hi va tallar una vora escarpada. Aquí va fluir l'aigua més antiga. Fa quants anys aquest lloc era un fons d'un riu. Els arbres ens ho diran. Aquest arbre té com a màxim 200 anys. Aquí hi ha molts arbres de gruix similar. Quan a prop, creixen molts arbres del mateix gruix. Això vol dir que aquests arbres van créixer al mateix temps. Aquí hi ha un altre arbre vell gruixut, i més arbres, així. Els arbres no creixen a l'aigua. Els arbres van començar a créixer quan la zona es va assecar. Això vol dir que fa 200 anys aquí hi havia aigua. Però aleshores l'aigua va baixar. L'aigua va baixar uns quants metres més avall. L'antic fons es va convertir en una zona seca. La quantitat d'aigua ha disminuït. I l'aigua va començar a rentar la nova riba. Aquí, l'aigua va erosionar el sòl. Aquí hi ha un nou fons. L'aigua va fluir aquí durant molt de temps i va rentar un fons llis i pla, àmplia i molt plana. Mireu quins arbres creixen aquí. Arbres joves, màxim de 50 anys. Tots els arbres aquí són prims. Van créixer fa poc. Perquè els arbres no creixen a l'aigua. I aquí tenim el nivell actual de l'aigua. Tot el que queda d'un gran riu antic.